Passen 7 minutets i mig al punt de les 5 de la tarda, que ningú pateixi perquè no ens veurem la sang de cap oient ni tampoc ens cruspirem el seu cervell al llarg dels propers minuts. Tenim espai avui de dietètica, de nutrició, de salut, nutrició de veritat, amb el capità d'aquest espai, que és el doctor Guille Mena, que comparteix uns minutets amb nosaltres cada 15 dies. Guille, bona tarda, bon dimecres, com estàs? Molt bona tarda, m'ha encantat de capità, m'ha recordat a Jack Sparrow. Ah, mira, està bé, escolta, a mi m'ha recordat, ai, el capità Siam. Tu te'n recordes del capità Siam? Sí. Els capitans són... Hi havia una pacient de la Costa Brava que em deia capità Siam. Ah, mira, doncs, va, si vols, t'hi afegim també aquest cognom, el de capità Siam, d'ara endavant. No, que és fluix, ho veig com fluix, no té potència. S'ha de buscar un més potent. Escolta, la capità, nutrició de veritat amb el doctor Mena. Jo crec que amb aquesta presentació tenim un espai d'alçada. Escolta, ara feia dies que no ens trobàvem. Com has encarrilat l'estiu? Com has encarrilat aquestes temperatures que estan per sobre de la mitjana habitual d'aquesta època de l'any? Com hi fas front? Sempre els mesos abans amb molt d'esforç. Jo crec que tots els dietistes, nutricionistes i entrenadors, perquè és com de cop tots els gimnasos s'omplen, de cop tothom vol ensenyar el vientre plano a la platja, quan és una xorrada, d'acord? És que acaba sent una xorrada. Però jo entenc que hi hagi una part que pugui motivar a gent a arrencar. I aleshores, què passa? Que les consultes se'n sobresaturen. De fet, no estic molt il·lusionat perquè, bueno, això ja fa temps, no? Però ara, dins de l'equip, d'acord, han entrat ja de manera presencial a treballar dos dietistes nutricionistes més. Per tant, ara a l'equip som tres. Molt bé, doncs escolta, celebrem que tinguis aquestes bones notícies. Escolta, qui no s'hagi posat fins ara les piles a l'hora de lluir un... cos, doncs, a la platja o a la piscina aquest estiu, suposo que fa tard, suposo que per Sant Joan, que és quan moltes d'aquestes piscines obren portes, ja no hi arribem. Depèn de quants quilos estiguem parlant. El que sí que fa tard és per guanyar massa muscular i tonificar. És a dir, si qui has de guanyar molt no et dona temps, d'acord? Però bueno, pots mirar de cara, jo què sé, de cara a l'agost, no hi ha ningú problema aquí. A més, la massa muscular és fàcil de mantindre un cop s'ha guanyat. El problema és guanyar-la, l'esforç de guanyar-la, no? Per tant, amb aquest termini de 15 dies, de 3 setmanes, d'un mes, si volem arribar a l'agost, si tenim, per exemple, aquell casament, ara en aquesta època hi ha molta gent que es casa. Jo no sé per què es casa, tampoc la gent al mes de juliol, amb les calorades... De calor, ja, sí! I després vas suat. Seríem a temps. Què recomanaries tu com a dietista, nutricionista, a l'hora de... poder encabir-nos dintre del vestit o poder lluir aquest cos, per exemple, quan arribin les festes del mes d'agost? Si fos un pacient nou, d'acord, que entra i directament ens diu ostres, Guille, tinc una celebració i he d'entrar aquest vestit i m'agradaria vindre amb tu, doncs aquest pacient passarà al final de tot de la cua, d'acord? Perquè, o sigui, nosaltres, primer de tot, el que tractem són persones que no vulguin entrar un vestit, sinó que vulguin un canvi d'hàbits, un canvi d'estètica, perquè tenen, doncs, per exemple, doncs, prejuicios o una insatisfacció corporal, no? Doncs això sempre ho prioritzem amb el tema de malalties. Ara bé, si, per exemple, un pacient que ja estigui dins del nostre cercle, no? D'aquest estil de vida saludable, ens demana un favor per intentar perdre una miqueta més ràpid, sí que hi ha diferents estratègies, d'acord, que poden accelerar aquest procés de desinflamar el cos, de retirar líquids que poden estar acumulats o inclús de pèrdues de greix amb dietes hospitalàries. Us hi trobeu amb això, Guille? És a dir, s'adreça a un nutricionista, la persona que, ostres, tinc tal esdeveniment... he d'aprofitar aquell traje que em vaig comprar abans de la pandèmia i en el que ara no passo, sí? Sí, i tant. De fet, també en el món de... Nosaltres treballem amb dos cirurgians plàstics i també, per exemple, ens ve gent amb el cap amb cirurgies que no tenen cap sentit. És a dir, per exemple, noies que tenen una miqueta de greix acumulat al monte de Venus, just a sobre de la vagina, i diuen, no, és que me quiero quitar la grasa d'ahí. Fora. Sí, fora de la consulta. No, és que no té cap sentit.
Fins a quin punt això no és una altra mena de trastorn? No, és que pot ser un trastorn, sí. Pot ser un trastorn. Totalment, sí. Hi ha moltes maneres de cribar-los, d'acord? Hi ha diferents tipus de tests, amb preguntes, amb una primera consulta, d'acord? Ben realitzada, una molt bona història clínica i dietètica. Tu ja pots veure quines són les intencions del pacient, quin és el seu per què bé i quin és el seu per a què, que seria la finalitat real. I escolta, i com es queda el pacient quan rep la teva resposta? Perquè, per exemple, tu pots manifestar això que ens estàs explicant ara perquè darrere de la teva professionalitat hi ha una ètica i un seny, un sentit comú, uns raonaments. Però ben segur que hi ha professionals també del món de la nutrició que al final, cop de talonari, fan allò que els demana aquest pacient. Quines són les impressions o els inputs que reps? Bueno, sempre els dic que no s'ho prenguin com algo personal, d'acord? Perquè el primer que li sap greu és a mi, però que ho intenti, que ho torni a intentar dintre d'uns mesos, però venint amb un altre discurs. Perquè, clar, això és la primera entrevista, però després crec que ja ho he comentat en un altre programa, no? Que després fas, amb nosaltres, quan entres, fas un període de prova. Aquest període de prova ja dura una setmana. Si durant el període de prova tampoc ho veiem clar, doncs ens comuniquem de manera supereducada, amb molt de tacte i sensibilitat, de mira, és que ara mateix en aquest procés que et vols immersa, creiem que no estàs preparat o preparada psicològicament o la finalitat no és la que et tocaria perquè hauries d'intentar prioritzar això, que pot ser, per exemple, un tema de salut emocional, psicologia, gestió d'emocions. Aleshores, què és el que passa? Que quan, mira, un exemple clar, no? Imagina't que et ve una persona que està en un normopès, està bé, d'acord? I té una greu insatisfacció corporal, no? Què és el que passa? Que si a tu no et dona informació d'on ve aquesta insatisfacció corporal, el que primer ha de veure és per què té aquesta insatisfacció corporal. Perquè si el seu cos, tot i que tingui una miqueta més de curves, funciona bé, el seu metabolisme és correcte, està fent un munt d'exercici i tal, doncs clar, haurem de veure, no, què és el que realment està passant. Nosaltres després, un cop veiem que clínicament no hi ha ningú problema, d'acord? És quan actuem. Però si nosaltres no fem aquesta feina de cribatge inicial, tu, a una consulta, amb tota la teva bona intenció d'aprimar una persona, sense voler, la pots incitar a derivar un trastorn de conducta alimentària. Entenc que, per tant, Guillet, treballeu de bracet també de psicòlegs per tal de poder refer aquests pensaments que en moltes ocasions no van pel camí que toquen. En el nostre equip tenim la sort de ser un equip multidisciplinar en el que la part d'exercici s'ocupen metges de medicina esportiva per fer diagnòstics, fisioterapeutes i CAFES. A la part psicològica tenim dos centres que estan localitzats a la província de Tarragona, un a les afores i un al centre de Tarragona. I aquí hi ha dos equips de psicòlegs i psicòlogues que són fantàstics, cadascun, d'acord, amb les seves especialitats. I després hi ha tot l'equip de nutrició, en el que podem dir que, a part de nosaltres, que estem de manera presencial, també tenim diferents punts per la resta d'Espanya. Escolta, això ja ho tractarem un altre dia, és interessant també. De fet, tenim pendent un espai precisament per fer referència a trastorns alimentaris abans d'acabar la temporada. Prometem que hi serà, que l'inclourem també en el carrer Major de Ràdios de la xarxa del Camp de Tarragona. Avui, però, la temàtica ens porta a parlar d'aquestes elevades temperatures d'aquest estiu i dels gelats. Escolta, els gelats són incompatibles amb una dieta? Són incompatibles amb tot això que dèiem ara, de lluir un de bon cos, de sentir-nos bé amb nosaltres mateixos, de poder encabir-nos dintre d'aquell vestit que ens vam comprar fa no sé quants mesos per anar de casament? A veure, primer de tot hem de definir què és un gelat, perquè si dius gelat, per mi és com dir la paraula fruita. És a dir, hi ha moltes fruites, hi ha molts gelats. És a dir, tens des dels típics magnums almendrados, a los calipos pirulos tropicales, els sàndwichs de nata, els gelats de bola de tarrina italiana o els bolos aquests de gels. No? Hi ha com de... hi ha molta. O els sorbets granitzats. Aleshores, hi ha com dos grans coses que hem de destacar en un gelat. D'acord? Primer tot és l'aport de greix.
quan nosaltres decidim prendre un gelat que és més cremós, tipus sàndwich de nata, els almendrados de vainilla, no? Les tartes helades, què tenim? Pues una quantitat de greix d'origen làctic, mantecós, d'acord? Pues més elevada. Lo bo és que aquest greix no s'ha vist que sigui perjudicial, ni bo ni dolent. El greix d'origen làctic, d'acord, no s'associa a problemes de salut cardiovasculars ni amb guany de pes. Però què és el que passa? Que no només estem prenent greix, que és amb molta quantitat aquí, sinó també hi ha una gran quantitat de sucre. D'acord? És a dir, sempre que prenem un gelat hem de mirar aquests dos factors. Els almendrados i tots aquests sàndwichs de nata tenen sucre i greix, per tant, aquell dia de la dieta hem de controlar el contingut de greix de la dieta i disminuir-lo. I, en canvi, quan anem als polos de gels, calipos, granitzats i tal, són bombes de sucre. D'acord? És a dir, és el que s'ha de vigilar. Ostres, jo hagués dit al revés, que el gelat de gel, aquest que moltes vegades acabem prenent perquè tenim molta set i, en canvi, doncs, la xocolata potser omple més, o el pastís o la tarta gelada que deies abans sembla que s'hagi de tipar i, en canvi, l'altre ens ha de refrescar. I hagués dit el contrari, que era més saludable, per exemple, el gelat de gel que no pas aquest altre... Sí, és difícil dir que un gelat d'aquest tipus sigui saludable. D'acord? La paraula saludable en un producte fora de la fruita, llegums i els aliments, d'acord? Els aliments en si, fora d'això, és difícil. Aleshores, què és el que passa? Que sempre, ara després, si vols, ja us donaré com receptes, o us les puc fer arribar, de com fer gelats saludables, perquè hi ha moltes maneres. La cosa està que el que m'interessa és que tots els oients aquí, és quan vagin a prendre un gelat, sàpiguen la quantitat de sucre que estan ingerint. D'acord? Quan tu, per exemple, fas una bola d'italiana, normalment per cada bola de gelat hi ha una cullerada sopera i mitja de sucre. Normalment. D'acord? Pot ser que hi ha alguna cosa més. Per tant, amb això ho hem de tindre en compte perquè seria el total de sucre que... O sigui, sobrepassaria el total de sucre que podem prendre a diari. Per tant, compte. I quan comprem els gelats que ja estan prefabricats i envasats, sempre ho podem mirar. És a dir, sempre ens posarà el pes del sucre per cada 100 grams, allí on l'etiqueta on posa hidratos de carbono, de los cuales azúcares, pues por cada 100 gramos te posarà 7. Vale, pues si el gelat pesa 300 grams, tindrem que fer 7 per 3, que són 21. Aleshores dius, vale, tinc 21 grams de sucre, però això quan és? Pues tothom s'ha de quedar amb aquesta dada. Una cullerada de postre de sucre són 4 grams i una sopera són 8. De manera que seria com menjar-se com 3 cullerades soperes de sucre. És a dir, és fàcil. Que sempre és molt més recomanable anar en una geladeria que no pas comprar aquest gelat ja envasat que ens arriba d'una de les grans distribuïdores doncs, que puguem conèixer. Mira, per dos motius et diria que sí. Un, per l'artesania, d'acord? O sigui, sempre serà un producte que normalment tindrà més qualitat. I, per altra banda, també, tu acabes decidint quina quantitat de gelat pots menjar. Tu pots agafar una, dos, tres boles on van en split i rebentar-te a muerte. Vull dir que, al cap i a la fi, quan tu te demanes, per exemple, un calipo, un pirulo, un no sé què, no sé quantos, sempre és el mateix tamany, no pots escollir i no ho tiraràs, tu acabaràs tampant tot. Per tant, jo sempre recomano intentar a una geladeria de confiança. A més, ara saps què passa? Que això s'està posant super de moda i m'encanta. Perquè hi ha gelats en els que fins i tot no els estan fent aptes per diabètics i els hi treuen el sucre i posen una miqueta d'edulcorant. Què dius? El gelat millora? Bueno, millora una miqueta perquè baixen les calories, no té sucre, d'acord? I és una alternativa més. I estan bons. Per tant, animo la gent a provar-los. Mira, sort que has dit això perquè tenim en espera i ens està escoltant un gelater a qui ara de seguida saludarem. En tot cas, depèn també de la geladeria i del gelater i de com fa aquest gelat, per tant, de com el confecciona i de la matèria primera que utilitza també a l'hora d'elaborar-lo, no, Guille? I tant, i tant, i tant. Jo, per exemple, mira, el meu gelat preferit és el de cafè. I jo tinc detectades quines geladeries... És escarós, és que és escarós. És a dir, també trobar el punt que equilibri el sucre amb el greix, una bona textura i que de tant en tant trobis algun tropezón o no, té el seu punt. O sigui, l'art del gelat sembla fàcil, però tampoc, ho és.
Mira, doncs, saludem a l'altra banda del fil telefònic en Rafa Olivier, que és gelater i responsable de Rafa Gelati. Rafa, bona tarda i gràcies per acceptar la trucada del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Hola, molt bona tarda a tothom. Gràcies també per convidar-me i molt interessant les explicacions que ha fet aquí el company, eh? Molt interessant. Rafa, com s'equilibra la balança amb tot això que ara deia el Guill? És a dir, el greix, el sucre, el gust, aquests trossets que es poden trobar. Quina és la fórmula que teniu els gelaters per dir anem a fer una cosa que sigui bona i alhora que sigui, i ho poso entre cometes, saludable, perquè abans el Guillem ja ens ha dit que això de saludable tampoc no es pot dir al davant d'un producte d'aquest tipus. De fet, està prohibit, sí. De fet, estaria prohibit, eh? De fet, estaria prohibit i saludable perquè, com bé ha dit ell, no a tothom accepta els ingredients dels diferents, ja no només gelats, sinó dels diferents aliments que tenim. Llavors, el tema saludable ja no està correctament ben dit. De totes maneres, al final hem de definir un postre com el gelat com un plaer, el primer. També diria, i estic molt d'acord amb el tema dels greixos i la llet, que hi ha diferents llets i depèn de quines vaques, i aquí deixem que em digui el tema dels gelaters, en el cas concret dels petits empreses com la nostra, que el fet d'utilitzar productes naturals i de proximitat ajuda a que entre nosaltres pues, puguem produir. En el sentit que nosaltres, per exemple, utilitzem llet fresca d'una vaqueria de Sant Fruitós del Bages, igual que la nata, els ous d'una granja al voltant de Tarragona. Això, ser una gelateria de casa, pues, ajuda a que el nostre entorn s'afavoreixi i entre nosaltres ens podem ajudar a col·laborar. El tema sucres que deia, Arguilla, en el nostre cas, baixa un palet i cada vegada més utilitzem menys sucre per la necessitat, tot i que el sucre és necessari també. Eh? També per mi és el meu cas a l'hora d'elaborar gelats. Tant de bo trobin substitut del sucre. En el nosaltres no diem mai gelats per diabètics, sinó que posem fructosa i hi ha diabètics que la toleren millor i altres que no la toleren absolutament. Eh? També és veritat que el sucre, en el nostre cas, o en el cas del gelat, és un, no només té poder edulcorant, sinó que també té un poder, com ha dit ell, de textura. Ens ajuda al pack que es diu, que és a que el producte no estigui tan dur o congelat i el trobis cremós quan tu el llepes a la boca. En el que deies tu, i no vull defugir la pregunta, com definim nosaltres el millor gelat o un gelat bo? En el nostre cas, i com em va ensenyar el meu pare, que és el que va fer els gelats i va començar els anys 50 a Tarragona, diríem que el gelat primer és que el sabor que tu esculls és el més autèntic possible a la realitat. Si tu agafes una xocolata, que tingui un sabor de xocolata, sobretot amb les fruites, que és el que passa, que estem utilitzant saboritzant, nosaltres no, i a vegades tu utilitzes tres maduixes i llimones, sobretot, i estan tan adulterats per la indústria que a vegades una llimona autèntica la gent està dissapa fort, no? Llavors, ha de saber a la fruita o al sabor que tu li dius. Dos, és tan important com el primer, és la textura, que també ho ha dit molt el Guille, quan que tu t'ho posis a la boca, sigui el dolçor, sigui el tropeçón, sigui digestible i sigui suau al paladar i no et trobis grumolls, o trossos massa durs o congelats, o trossos de gel, que a vegades claro. Passa que trobis. No? I tercer, i tan important com la resta, és que sigui digestiu, que no ens ompli de cop com heu sentit, com he sentit quan heu connectat, no? Que m'omple un gelat. Si un gelat omple, pot ser bo, i pot ser, però no és un bon gelat. El gelat autèntic o el gelat que hauríem d'aconseguir és allò que t'aprens uns 30-40 grams, una bola mitjana, i quan te l'has acabat, te quedes amb ganes de més, o almenys t'ajuda com a baixar. Eh? Sigui en sorbets, que ajuda molt més, i sigui en algunes cremes, que també heu dit, no? Les cremes, si estan definides bé, també han d'ajudar i contribuir a disfrutar del moment. I com sempre dic, si fas la trampeta de que consumeixes un sucre, nosaltres ho tenim botigat, amb una caminada de 15-20 minuts ja cremes un tant per cent claro. De calories. Eh? Feta la llei, feta la trampa. Escolta'm, Edu, deixa'm fer-hi una pregunta, porfa, que tinc
M'ha vingut al cap, sí. Vale? Escolta, Rafa, és a dir, això se'n va una miqueta de l'artesania tradicional, no? Però ara vam vindre d'un viatge lejos y lejano i vam veure, no?, que la gran majoria de geladeries estaven incloent, en comptes de sucre o fructosa, l'eritritol. D'acord? Us heu plantejat de fer gelats amb eritritol? Que per començar, si us plau, Guille, abans el Rafa no ens respongui la pregunta, què és l'eritritol? L'eritritol és un tipus d'edulcorant acalòric, és a dir, que no té calories. Si voleu, un dia podem preguntar sobre pros i contres del seu ús. Però sí que és veritat que a nivell de reposteria ajuda a tindre bona textura, a endolcir de manera molt fàcil sense posar molta quantitat. S'està utilitzant bastant, no? I aleshores doncs, tenia curiositat de si a Tarragona doncs a lo millor ens arribaria en un futur proper o llunyà aquesta fórmula. Guillem, en tenim coneixement, jo no l'he utilitzat mai, en tenim coneixement. Jo ara parlo personalment, com a Rafa o Rafa Gelati, intentem no utilitzar química o el mínim químic possible o almenys processat possible. Els nostres principis com a empresa i allí és on decidim què és un gelat artesà, jo el baso, és una opinió meva basada en l'experiència, en la meva ètica, no? En producte el més natural i de proximitat possible, que no sempre és possible, però intentem al màxim, sí. I amb el mínim processat possible. Evidentment, no podem enganyar ningú. Jo el sucre, tot i que és necessari, estic buscant un substitut que no n'he trobat i aquí anem a una polèmica que s'ha encetat i que a mi és la que em preocupa més en el futur, no tant amb els sucres i productes naturals, sinó a el que has dit tu, no? A fer una base que sigui insípida, o sigui, que no pugui produir cap tipus d'al·lèrgic. Aquí és on jo estic realment preocupat cap a on evolucionem amb les nostres dietes i sobretot com evolucionar els nostres estómacs, no? Jo m'he trobat amb algun client que em deia, i us poso un exemple molt clar, amb la xapa, em deia, mira, és que hem vingut a la geladeria fa un any i la meva filla ha tingut una mica de mal de panxa i no. Total, que evidentment nosaltres posem xufa, aigua i sucre, o no sucre, perquè també fem el set sense sucre, la vam fer analitzar ells i nosaltres, i a la conclusió a la que van arribar és primer agrair-nos la transparència, perquè això s'ha de ser sempre transparent, perquè de tots aprenem, i nosaltres no som ni una farmàcia ni som biòlegs, a vegades se'ns demana ser hasta metges, i la conclusió a la que van arribar és que aquesta nena pobreta doncs, era al·lèrgica a la proteïna de la xufa. I llavors, nosaltres agafàvem una xufa, no dic el nom, però la coneixeu tothom, industrial, no passava res. Llavors, què passa? Que amb tot aquest tema de productes que la indústria en general, sobretot la gran indústria, intenta fer-los innocuos, que no em sortia abans la paraula, que siguin innocuos, fas una base química innocua i posa el saboritzant que correspongui i ja tens un producte supernatural perquè no fa mal, no té al·lergògens, no té gluten, no té lòctic, no té proteïna. Llavors, cap on anem? I això a mi, realment, com a industrial, o no com a artesà de l'alimentació, em preocupa i molt, perquè no vull renunciar a utilitzar una bona llet, tot i que dintre la llet fresca n'hi ha diferents tipus de llet. Clar, sí, t'entenc. M'explico i no vull allargar-me més. Aquí és la gran preocupació que tinc, tot i que estudiem altres metodologies. En el tema de la sucre que em deies tu, tota producte que passi pel forn, pastisseria, el sabor que pugui donar, perquè hi ha sucres més vegetals o més, que li donen un cert gust, es pot mitigar. En el nostre cas, que generalment es pasturitza però no es passa pel forn, el gust original d'aquell edulcorant encara li dona un caire particular que no és fàcil d'introduir als nostres paladars. Obro un altre valor relacionat amb tot això, que és la manera com guarnim o com acompanyem aquests gelats. La galeta, el cucurutxo, aquella neula que hi tenim de tant en tant, fins i tot aquella xocolata que hi podem acabar de tirar o aquells adorns, no, que fan molt més cridaner aquest gelat. Això com afecta en aquest gelat, Guille? A veure, és que jo et dic una cosa, hi ha una de les coses que és la base d'aquesta xerrada, que és quan tu et vas a prendre un gelat, vas a buscar plaer,
Aleshores, la combinació de la cremositat amb el crec-crec d'una galeta o d'una neula, doncs clar, a nivell de paladar guanya molts punts. No fa falta dir que la galeta en si és doncs, un producte que portarà, no portarà una farina integral, no portarà un oli d'oliva i portarà una certa quantitat de sucre. Per tant, és d'alguna manera posar més extras, no, al que és el gelat. Però precisament no, tu has de prendre com qui... És que directament tu has de prendre com qui es va a prendre un refresc. És a dir, un refresc pot estar inclòs dins d'un patró d'alimentació equilibrat i saludable? Doncs clar que sí, cada quan ho fas, has fet exercici, et mantens actiu o ets una babosa que t'arrastres i vas de sucre en sucre i tiro perquè me toca? Clar, aquí és el problema. No? És a dir, jo, per exemple, ostres, a mi l'estiu m'encanta prendre gelats, granitzats, però sé perfectament, no, com cuidar-me per poder-los prendre i gaudir-los. Aleshores, jo, precisament, soc de tarrina. Però... No, mira, ara t'acabes d'avançar, Guille, perquè us volia preguntar el Rafa per la dicotomia d'aquesta setmana. El senyor Ramon ens planteja cada setmana una pregunta. I ara ja amb aquestes temperatures, aquesta setmana ens diu el gelat en cucurutxo o en tarrina? Tu ja has dit, Guille, que tarrina. Però la punteta final... La punteta final del cucurutxo... No s'hi valen mitges tintes, no s'hi valen mitges tintes. Rafa, mira, pregunta que també et traslladem a tu, així personal, la dicotomia del senyor Ramon. No sé si, a més, el teu comentari entenc que valdrà més que la resta, com a professional. Sí, bueno, perquè jo us puc parlar d'estadístiques pures i dures, no? Fins fa uns 5 anys, 8 anys, que el tema de la dieta i dels... I de persones com el Guille, superprofessionals de la nutrició, ens han ajudat a mantindre un equilibri a la nostra dieta, el 80% dels gelats que es consumien amb galeta, o sigui, amb cucurutxo, o sigui, de xocolata, de galeta i de... Ara, avui per dia, des de fa uns 3 anys, cada vegada més la tarrina puja més adeptes i ara estaríem encara a un 55% cucurutxo i un 55 i un 45% de galeta, de tarrina. O sigui, guanya encara el cucurutxo, per al concepte que ha definit molt clarament i no vull, no puc donar-li més, perquè ho ha dit molt bé el Guille, perquè al final la gent ve a gaudir d'un moment de plaer, en família, amb la parella, sol, degustant alguna cosa que li fa sentir una sensació diferent, sigui per la galeta i el crac, sigui per el guarniment que porta d'un tros d'avellana o un tros de xocolata dura, les diferents textures del mateix gelat, i això és un moment de gaudi. El gelat és un aliment, però sobretot és un gaudi i un element més que ens ajuda a estar bé. Quina és la contrapartida? I ho ha dit el Guillem molt clarament. Hem de buscar un equilibri en tot, no? En tot. Igual que el vi, igual que doncs, ens agrada l'esport i el tenim introduït a la nostra vida, doncs això ens ajuda molt, jo sempre ho dic, no? A l'esport un dels motius que m'ajuda, a part de mentalment a desfogar-me, és per poder mantindre saludablement una dieta equilibrada i un dia sin passos doncs no passa res, no? Sí, els oients que ens estan seguint ara mateix en directe o en remissió volen respondre també la dicotomia del senyor Ramon, ho poden fer per diversos canals a través de les enquestes que hem obert a les xarxes socials, piulant, fent servir l'etiqueta Coixinet, les dicotomies del senyor Ramon o Coixinet Carrer Major, o bé enviant-nos missatges de veu al 622 39 67 00, al WhatsApp del programa, repeteixo, 622 39 67 00. Acabarem la setmana i sabrem quina és l'opció més votada pels fans dels gelats i de Carrer Major. Rafa Olivier, gelater, responsable de Rafa Gelati, gràcies per fer-nos confiança i atendre la trucada del Carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Que vagi molt bé la temporada estival, que és quan de gelats en surten més, tot i que se'n consumeixen tot l'any. Afortunadament s'ha allargat molt. La tradició era començar per Sant Josep i acabar després de setembre, al final de setembre, a Tarragona, a Santa Tecla. Afortunadament això es va allargant, també el clima s'allarga i és més benèvol durant tot l'any. Encara hi ha una associació directa entre el consum de gelat, que a vegades no s'entén gaire, sobretot al carrer, això sí que s'entendria més, i el clima, tot i que tothom en un restaurant a l'hivern, un bon gelat de postres se'l venen. No? En quant a la tarrina, un tema, i aquí acabo, perquè el vulgui decidir
el tema de sostenibilitat està ajudant a que també la terrina a vegades no es consumeixi tant perquè és un tema de produir residu, no? Tot i que nosaltres les terrines les tenim de reciclatge, però això també ens hi trobem molt, eh? Crítiques en quant a les terrines pel tema del reciclatge. Aquí estem treballant. Molt bé, gràcies per comptar amb nosaltres. Gràcies. I aquí estem a la vostra disposició. Rafa, una abraçada també, que vagi molt bé. Adéu, bona tarda, bon programa. Adéu. Gelats, salut, nutrició, sostenibilitat, si al final hem tocat un munt de potes entorn d'una mateixa temàtica. Escolta, Guille, jo he agafat uns plàtans que tenia ja d'aquells gairebé negres, de madurs, allí a la fruitera de casa. He passat pel turmí, és que ni pel turmí, vull dir, amb una forquilla els he aixafat tots i amb uns pots d'aquests de plàstic, que de vegades queden quan has comprat algun producte d'aquests ja elaborats, sí. Els he posat al congelador. Què el gelat? Què et sembla aquest gelat? Et quedarà bastant, o sigui, et quedaran... Sí, dur com una pedra que, sí. Que la penya és amb una cullera en acabat cruspir-se'l. Jo el que agafaria seria iogurt tipus griego, d'acord? Sí. Agafaria una xocolata, que aquí sí que podem utilitzar sense sucres afegits perquè la trobem al súper i tal, i la faria amb virutes o la ratllaria, i aleshores ho remenaria tot i ho posaria en poleres, que les podem trobar en els culinàriums i aquestes històries per un euro, eh? Per un euro tens unes poleres moníssimes, bueno, tens també per 15 allò de... Sí, pijoteres, però serveixen les d'un euro. Ho dic perquè, bueno, és una manera que si la fruita se't va malbé, se't fa malbé, no? Doncs l'aprofitis i fas uns polos. Ara, no tenen res a veure que els de la geladeria, però no estan mal. No, home, no, clar, però al final vull dir, hem d'evitar també el malbaratament alimentari i una manera, doncs, d'aprofitar aquesta fruita que potser ja no fa goig és acabar-la, això, posant el congelador en forma de gelat. És tardíssim, Guille, gràcies un dia més per fer-nos confiança. Ah. Una abraçada ben forta i fins d'aquí 15 dies. Perfecte, una abraçada, Edu. Adéu.